Als terrenys de l'antiga central tèrmica de Cubelles s'hi ha projectat una plataforma logística de més de 76.000 metres quadrats en sòl qualificat d'industrial. La promotora del projecte, una empresa multinacional andorrana, ja ha presentat, de fet, aquest projecte als grups municipals. Els terrenys en l'actualitat són propietat d'Endesa, són terrenys privats, però amb repercussió important i directa al municipi pel que fa a la seva activitat futura. L'Ajuntament ha aconseguit que l'empresa cedeixi uns espais per a la ciutadania com a compensació de no poder decidir què fer en aquests terrenys de titularitat privada. Més de 300 nous llocs de treball directes i una inversió de gairebé 100 milions d'euros. Són els càlculs que fa l'empresa andorrana OUA del projecte de transformació previst al terreny de 16 hectàrees que ocupava l'antiga central tèrmica del Foix. Els promotors han presentat als grups municipals com serà la plataforma logística de 76.000 metres quadrats que s'instal·larà en un sòl qualificat com a industrial, després d'haver arribat a un acord verbal amb el propietari, Endesa. I és que tenint en compte l'envergadura del projecte, l'executiu cubellenc vol buscar el màxim consens valorant la seva conveniència. Malgrat semblar atractiu d'entrada, cal mirar els pros i contres i llavors manifestar una postura com a ajuntament en les properes setmanes. Amb un projecte d'aquest calat cal buscar la màxima implicació de tots els grups. És a dir, si podem tirar-ho endavant amb 17 regidors, millor que no vas amb els vots del govern, no? També és cert que dins del govern hi ha diferents sensibilitats, no? Diferents grups, però a priori és un projecte prou important per buscar la màxima complicitat de tots els grups del consistori. La multinacional ha situat Cubelles com un punt estratègic, ja que es troba a mig camí de Barcelona i Tarragona, amb una connexió directa a través de la C32, però també amb un fil directe amb l'interior gràcies a la C15. Precisament la mobilitat és una de les possibles problemàtiques. Ara bé, s'ha redactat un estudi de mobilitat que preveu l'habilitació d'una nova entrada a la zona. Per aquest camí, a l'altra banda de l'actual, hi entrarien i sortirien els camions directament, sense haver de travessar la C31 més enllà de la rotonda de connexió. Tot plegat podria afavorir que més empreses s'interessin per la localització i s'instal·lin al polígon Les Salines, aportant més llocs de feina. El centre logístic incorporaria diverses mesures de sostenibilitat. I l'Ajuntament ha aconseguit que l'empresa també cedeixi uns espais per a la ciutadania com a compensació de no poder decidir què fer en aquests terrenys de titularitat privada. Quan es va fer la implantació de la central tèrmica ja hi havia unes sessions de zona verda, de zones verdes que en aquell moment no es van fer al municipi, val? Però sí que estan programades en el Pla General. Aleshores, aquestes sessions ara sí que es farien efectives, també el manteniment d'aquestes zones verdes anirien a càrrec de la plataforma, i el que aconseguiríem és que la part de la Mota de Sant Pere, la gran peça verda que tenim allà, connectar-la a través d'un pont amb tota aquesta zona verda que seria d'ús de la ciutadania. Actualment el municipi registra al voltant d'un 16% d'atur, amb prop d'un miler de persones sense feina. L'impacte d'una inversió com aquesta, calculen, podria fer abaixar substancialment la dada fins poc més d'un 5%. I és que el govern cubellenc ja ha traslladat a la promotora que volen que els nous llocs de feina recaiguin en veïns de la població com una de les condicions per donar el vistiplau a la iniciativa. El promotor encara no ha concretat quin tipus d'empresa s'ubicaria als antics terrenys de la tèrmica, però el consistori ha posat algunes línies vermelles, com el rebuig a activitats contaminants o militaristes. Un projecte que se suma a un altre de molt important per la vila just a tocar, el càmping de luxe impulsat per Vilanova Park. Dues propostes que ajudaran a alimentar les arques municipals després de l'aturada d'activitat de la tèrmica.